relativos con Orte. Bon Jorbos done Déu. I que siga sempre al costat nostre. Davant el perill, davant la injustícia. Molt m'estranya la vostra traça. Coveu les nafres que teniu. Amb paciència de sant. Invoqueu pietat profètica. I el cos trobarà com. El desfet poble que dueu arrossega ja l'amarg dolor d'haver perdut el seu blasó. L'única possible refeta és rentar la sang i l'ofensa amb més sang i amb mort, si cal. I a pel salvament de la vida que en mans com les vostres Déu sap on davallarà la misèria. Prepareu espases i fletxes, que la pólvora és banyada, la vostra, de tanta mentida.